Bé, bona tarda a tothom. Des de Ciutadans valorarem lògicament la reunió que tindrem demà del... sobre el concert econòmic i el pacte fiscal amb el president Mas i amb el govern. També ha algunes qüestions de Consell de Govern i alguna qüestió parlamentària, però prèviament els vull fer un anunci que hem decidit després de la reunió de grup avui a Ciutadans, que és que eh, sol·licitarem, i així ho farem dirigint-nos als grups, una comissió d'investigació... Eh, per investigar, valgui les redundàncies, els diners públics i la gestió que s'ha fet, no només els diners públics, sinó durant aquests anys, a les caixes d'estalvi catalanes. Considerem que el Parlament té competències, que també el Govern de la Generalitat, segons l'Estatut, té competències compartides de supervisió i que, evidentment, hi ha responsabilitats institucionals o que es poden derivar responsabilitats institucionals de la gestió de les que van ser 10 caixes catalanes. I això ho fem amb, amb absoluta coherència perquè Ciutadans creu que Bankia ha de ser també investigada, investigada en el Congrés dels Diputats, hi ha hagut eh, UPyD eh, com a grup parlamentari també ha sol·licitat aquesta, aquesta comissió d'investigació i també i considerem que les comunitats autònomes que tinguin competències sobre aquelles caixes d'estalvi ho han de fer. I ho hem de fer perquè a Espanya estem vivint ara mateix el món al revés, que és que els ciutadans estem prestant diners als bancs perquè els bancs no prestin diners als ciutadans. I això, evidentment, circumstancialment, excepcionalment, s'està fent, però tot això comporta, primer, responsabilitats d'aquells que ens han portat en aquesta situació, tant política com econòmica, i segon, contraprestacions socials i econòmiques d'aquests bancs intervinguts en diner públic. Ho dic perquè el 9 de les 10 caixes catalanes, que llavors eren 10 caixes catalanes, 9 de les 10 han rebut diners públics, han sigut intervingudes en diner públic. Recordo que el conglomerat, que ara és Catalunya Caixa, format per Caixa Tarragona, Caixa Manresa i, i Caixa de Catalunya ha rebut del FROB 1.718 milions d'euros. Eh? Aquestes caixes han sigut rescatades amb diner públic i per tant des del nostre punt de vista han d'haver responsabilitats d'aquells dirigents, molts d'ells representant d'institucions, de diputacions, de consells comarcals, de sindicats, de patronals, per tant de partits polítics i d'agents socials, han de de poder veure en seu parlamentària, investigar si hi ha responsabilitats derivades d'aquesta actuació, ja siguin polítiques, ja siguin econòmiques o ja siguin, si es cau, judicials. Per tant, nosaltres volem que el Parlament posi llum i taquígrafs a la gestió i no estem disposats a seguir suportant com alguns partits polítics donen diners públics a entitats que estan quebrades, que estan tècnicament fallides que han hagut de ser rescatades en diner públic i que tothom se'n va d'aquí sense donar la cara, sense donar explicacions i alguns d'ells amb pensions vitalícies. Per tant, davant de la responsabilitat dels ciutadans que estan pagant la crisi de la seva butxaca, de la immensa majoria de ciutadans, també ha d'haver responsabilitat política, econòmica i, si es cau, insisteixo, judicial, d'aquells que tenen bona part de la culpa i de la responsabilitat que haguem arribat a la situació financera que tenim avui. Per tant, comissió d'investigació que, com vostès saben, necessitaria Eh, dos grups parlamentaris per sol·licitar-la eh, i tres grups parlamentaris per posar-la en marxa. Insisteixo que no, no només a Catalunya, sinó que ens agradaria, tant de bo tinguéssim representació al Congrés dels Diputats, per donar suport i presentar aquesta mateixa proposta respecte a totes les caixes d'estalvis espanyoles, també lògicament sobre Bànquia, però que en seu, en seu catalana podem fer coses, podem fer coses des del Parlament Autonòmic i espero també que el senyor Duran i el senyor Mas, que s'han sumat aquest cap de setmana en aquells que hem criticat la gestió de bànquia i la gestió del diner públic que s'ha injectat a bànquia, donin suport per ser coherents en aquesta comissió d'investigació de les caixes a Catalunya. Els vull recordar que l'altre conglomerat també important, un IM, eh, que forma part també tres caixes d'estalvi, ha rebut 948 milions del FROB de diner públic, per tant també estan intervingudes en diner públic, i els vull recordar també que Caixa Laietana forma part de Bànquia, ho dic perquè alguns parlen de Bànquia Potser sense conèixer quines són les set entitats que hi formen part, no? però Caixa Laietana, que és una caixa catalana, sota aquesta supervisió també compartida de l'Estatut de Catalunya pel Govern de Catalunya, també està intervinguda, també està en aquest cas ja nacionalitzada fins i tot per aquesta mala gestió eh, durant aquests darrers anys, especialment els anys de la crisi. Per tant, llum i taquígrafs, un Parlament responsable que si bé li demana als ciutadans amb els pressupostos que s'han d'ajustar al cinturó, també demana en aquest cas els responsables de les entitats financeres, que molts d'ells, insisteixo, eren designats per partits polítics o agents socials responsabilitat. I per tant nosaltres el que volem és que aquesta crisi que l'hem de superar entre tots també tingui al capdavant de les responsabilitats aquells que tenen bona part de la culpa. I en aquest sentit, sense criminalitzar ningú, és evident que els consells d'administració que han format part o les persones que hi han format part tenen bona part de la responsabilitat del que ha succeït en aquesta crisi econòmica. Evidentment, eh, Ciutadans és poc sospitós de, de no ser coherent en el sentit que hem demanat en aquest Parlament, com vostès saben, la, la presència del governador del Banc d'Espanya, la presència del president de la CNMV i Convergència 1 no, i Partit Popular han votat en contra de que vinguin a donar explicacions, en aquest cas pel cas de les preferents o dels desnonaments que estan fent algunes entitats financeres. I en el cas de la contrapartida també volem posar sobre la taula que des de Ciutadans, ja que s'ha fet aquest cap de setmana, s'ha anunciat la quantia de la intervenció sobre Bànquia. Eh, considerem un escàndol, un autèntic escàndol, que el senyor Rajoy i el PSOE, en el seu cas, si no ho fa finalment, no demanin contraprestacions socials ni responsabilitats en aquells senyors que rebran 23.000 milions de diners públics, que es diu molt ràpid, de tots els contribuïents espanyols. Ens sembla un escàndol que aquells eh, que han gestionat mal les, les, els seus comptes, els seus bancs, les seves empreses, en definitiva, tinguin el coixí eh, de tots els ciutadans espanyols, no prestin diners als ciutadans, no tinguin contrapartides de línies de crèdit, no siguin responsable socialment de tornar diners a tots aquells ciutadans que no han complert amb el perfil d'inversors en preferents, que no compleixin, per exemple, amb compromisos socials de no fer desnonaments amb aquelles famílies que estiguin sota, sota, el, sota mínims de pobresa, com està succeint avui dia. I recordem que Bankia és l'entitat que més desnonaments ha executat en el 2011, eh? la mateixa entitat que ara rep 23.000 milions d'euros de tots els ciutadans espanyols. Per tant, demanem als responsables polítics que si bé tenen potestat estat i la llei els empara per prendre decisions, que tinguin també autoritat moral i que per tant facin com a mínim, com a mínim, la mateixa responsabilitat en aquests dirigents bancaris i polítics que la que exigeixen a ciutadans i empresaris en general. I en aquesta línia, per tant, volem obrir un capítol també en seu parlamentària catalana perquè aquí també volem ser responsables. Ciutadans ha estat pioner, com vostès saben, vam portar una acció sense precedents en aquest Parlament, que era reprovar la CNMV i el Banc d'Espanya per la seva inacció davant del de frau que s'ha comès en molts, no en tots, però en molts casos de les preferents. Hem aconseguit que s'obrin també expedients a les entitats financeres en aquests casos sobre les preferents, amb una moció aprovada en el Parlament de Catalunya amb, el nostre, amb la nostra proposta, i volem seguir treballant amb aquesta línia, perquè si bé s'aproven pressupostos on es retalla sanitat, educació, serveis socials, justícia, o seguretat, també volem que els ciutadans vegin que els representants públics, com a mínim alguns, també podem donar explicacions en seu parlamentària. És evident que alguns no voldran, ja ens avancem, perquè són els mateixos que han estat al capdavant d'aquestes caixes. No? És evident que alguns que han estat consellers o ministres, és difícil que ara es demanin responsabilitats a si mateixos. No? Però seria molt bo que els partits polítics, eh, fessin autocrítica en aquest camp també i a les agents socials i siguessin capaços com a mínim d'esmenar de el que han fet malament fins ara. I per tant nosaltres demanem un pas endavant. Ens dirigirem per carta a tots els presidents de grup per intentar buscar suports, un altre grup parlamentari, com dèiem, i tres us parlamentaris que puguin eh, donar suport en aquesta, en aquesta comissió d'investigació. Segon punt, ja ho sabran vostès per la convocatòria del ple, s'ha admet finalment la, la, el debat de les oficines dels expresidents i de la, la modificació de la llei de l'estatus de presidents, una, una llei que ha costat, ha costat que, que arribés al ple, perquè ja en dues ocasions en Junta de Portadors havíem parlat del tema i s'havia denegat el debat a la totalitat, finalment ho hem aconseguit i el que pretenem en definitiva és que Ciutadans eh, comenci a demanar una sèrie de reformes i de supressions d'ens administratius i polítics, sobretot, que en plena crisi econòmica més que mai són injustificables, però que segurament també ens hem de plantejar la pròpia estructura administrativa. Els hi recordo, avui que reuneixen la senyora Ortega i el senyor Montoro, que Ciutadans va proposar en el darrer ple i ho porta fent sistemàticament fins que ho aconseguim o com a mínim obrim el debat, la supressió dels Consells Comarcals entesos com a agents polítics, tal com funcionen avui, per passar-se en comunitat de serveis, i també la fusió d'Ajuntaments per sota de 5.000 habitants, tal com defensa l'Institut d'Economia de Barcelona, un estudi que ja vam defensar en l'últim ple, que els hem facilitat on es demostra que la fusió d'ajuntaments per sota de 5.000 habitants comportaria una reducció dràstica de burocràcia, de despesa i sobretot d'economia d'escala per gestionar aquests ens municipals. Per tant, estem donant passes i dintre d'aquestes passes, una d'elles simbòlica potser en lo econòmic, perquè són aproximadament entre un milió i mig i dos milions i mig d'euros l'any, però és també molt simbòlica perquè són els presidents o expresidents de la Generalitat, volem que suprimeixin aquestes estructures. Ja saben vostès per què, ho hem explicat, però simplement reivindiquem un debat, jo crec que toca, un debat de dir com han de tenir, quina funció han de tenir els que han sigut servidors públics però ho deixen de ser. Estem parlant de càrrecs que avui no són o no serien per la seva raó de president, eh, presidents ni membres d'un executiu. Estem parlant de gent que ho deixa de ser, que ja no ha sigut, no ha sigut escollida eh, i per tant l'únic que demanem és racionalitzar en sentit comú aquestes estructures. Nosaltres creiem que un expresident doncs, ha de Eh, tenir lògicament una pensió per raó de treball com qualsevol ciutadà, que un expresident durant dos o tres anys per, les, per la llei d'incompatibilitats ha de poder tenir una pensió perquè és incompatible eh, per motius de la llei d'incompatibilitat durant dos anys com a mínim, però a partir d'aquí tenir estructures polítiques, tenir secretariat, tenir estructures a cada president que surti a la Generalitat, doncs, si això ho multipliquem per 17 autonomies podem acabar realment amb unes estructures absolutament eh, antagòniques als temps que corren. Per tant, aquesta és la proposta, ens celebrem que vagi a ple i esperem també doncs, que alguns eh, hi votin a favor. També hem de dir que alguns ja han presentat esmena a totalitat o presentaran en aquest cas Convergència i Unió estem convençuts que presentarà l'esmena de totalitat i l'únic que els demanem és que reflexionin a l'hora de demanar explicacions i apretar-se el cinturó als ciutadans amb certes actituds i certes esmenes a la totalitat. Per altra banda, respecte a la reunió de demà, com els deia, l'únic que esperem d'aquesta reunió és que no sigui el que sembla. Una foto, una foto per legitimar una, un programa de govern de Convergència i Unió i ens agradaria més que fos veritablement demà, cosa que no serà, pel que sembla, una cimera precisament d'unió, de suma, per eh, sortir de la crisi econòmica, per proposar mesures per sortir de la crisi. Demà, lamentablement, tornarem a fer una foto eh, que l'únic que pot visualitzar d'entrada és divisió, una foto que, que parteix d'una premissa equivocada des del nostre punt de vista perquè pretén eh, que anem cap a un lloc absolutament fora de la Constitució i de l'Estatut de Catalunya, que és això que diu el senyor Mas, la hisenda seva, la hisenda pròpia o la hisenda de, de Convergència i Unió, però que en canvi no vol millorar el sistema de finançament, no vol debatre conjuntament amb altres comunitats, amb altres partits i sobretot a nivell d'Estat com podríem millorar i simplificar el sistema de finançament autonòmic. Això, com vostès saben, toca a final de 2013. El senyor Mas vol posar-nos sobre la taula aquest debat per no parlar precisament de les retallades, per no parlar de la tercera onada de retallades, per no parlar en definitiva, d'A, l'increment de l'atur que està veient en aquesta legislatura, a mans d'aquest cas de Convergència, ja no està el tripartit, i l'incapacitat de fer reformes com municipis, consells comarcals, empreses públiques o, per exemple, el SOC, cosa que insistim que a hores d'ara encara no s'ha fet. Demà hauríem de parlar de reformar el SOC, demà hauríem de parlar de reformar administració pública, demà hauríem de parlar de mesures d'estímul per crear empreses i llocs de treball a Catalunya, però demà tornarem a parlar de la divisió d'allò que no ens uneix, d'allò que ens divideix, que és el que vol el senyor Mas, la corda, anar cap a l'impossible per després queixar-se que la culpa és d'uns altres. Doncs nosaltres som constructius, però també tenim un límit, que és el límit de dir-li als ciutadans com són les coses. I les coses estan molt complicades, però és evident que si suméssim tots forces en allò que ens uneix, sortiríem millor d'aquesta crisi. I demà, lamentablement, insisteixo que es voldrà visualitzar allò que divideix bàsicament a tres partits polítics i altres tres partits polítics, eh, que és sortir de la Constitució i de l'Estatut de Catalunya, del marc de convivència que tenim en aquests darrers 30 anys, o aquells que volen caminar cap a la independència eh? amb la via morta o no, amb, aquest punt, amb aquest punt que diuen alguns, el primer pas cap a la independència que és trencar la gent de comuna. Doncs nosaltres no, no som partidaris i per tant hi anirem perquè institucionalment respectem la convocatòria del president però també direm el que pensem, sobretot buscant també Complicitat, si pot ser, per fer cimeres sobre la crisi econòmica i no sobre el programa de convergència. i Unió que en aquest cas està mostrant que no és la crisi econòmica, sinó la seu camí cap a la transició nacional i la independència. I finalment, un posicionament també del nostre grup respecte a l'actualitat i, i una proposta en aquest sentit, si és que això s'ha de debatre en seu parlamentària Catalana, que jo crec que no, però en qualsevol cas, si, és, si hi hagués la possibilitat o si algun grup en volgués parlar, estaríem disposats a parlar-ne, que és la modificació de l'IBI, de l'impost sobre béns immobles. Des de Ciutadans hem sentit les declaracions del Partit Socialista Obrer Espanyol, hem sentit declaracions d'Esquerra Unida. Podem compartir cosa, una cosa, una part, que és que en plena crisi tot és plantejable. I per tant, que l'IBI sigui un impost que té unes exencions i que en plena crisi econòmica puguem recuperar part d'aquest impost amb aquestes exencions, estem d'acord. Ara, amb el que no estem d'acord amb PSOE i Izquierda Unida, bàsicament, és amb la hipocresia. I no estem d'acord amb dir una cosa i la contrària. I no estem d'acord amb focalitzar només sobre una confessió religiosa, en aquest cas l'Església Catòlica, tota la retallada, podríem dir, o l'increment de pressió fiscal, i en canvi se n'obliden que els partits polítics de que moltes fundacions sota la llei de mecenatge, de que moltes entitats civils eh, que són associacions i actuen dia a dia eh, amb clau econòmica, doncs estan exemptes d'aquest pagament. Nosaltres estem a favor de que l'IBI es pugui debatre, que es modifiqui la llei, perquè vostès saben que això que estan fent alguns partits als ajuntaments doncs, va contra la legalitat, és a dir, s'ha de canviar la llei, no pot decidir cada ajuntament a qui li cobra o no l'IBI, això depèn de la legislació vigent i per tant estem a favor de que es modifiqui, però que pagui tothom. Si realment no volem privilegis, no volem privilegis ni per confessions religioses, ni per partits polítics, ni per sindicats, ni per patronals, ni per fundacions de partits. I en canvi aquests mateixos partits són els que han votat en contra històricament els que no han fet res durant 20 anys de govern i els mateixos partits que se n'aprofiten també d'aquestes exencions. No? Per tant, ens sembla que el debat és interessat i parcial, encara que és un debat interessant, que no interessat, és un debat interessant perquè en plena crisi hem de veure d'on podem treure ingressos per les arques públiques, però insisteixo, si s'ha de produir aquest debat, que sigui un debat obert, un debat del, del tot cert, un debat que no faci trampes. I per tant, li demanaríem a iniciativa, al PSC, el PSOE, i en aquests partits que, sisplau, facin el contrari, en tot cas, del que han fet fins ara, que és no fer res, i si volen modificar-ho, que acceptin que també aquestes entitats, que no són administració pública, que són associacions, que són fundacions, també paguin l'impost de béns immobles. El que no pot ser és només centrar-ho en el debat de les confessions religioses. I també, evidentment, dir-ho ja clarament sobre les confessions, ens sembla que en aquells espais de culte que tenen aquestes confessions, doncs, eh, que, que en això ha estat quasi bé tothom d'acord, queden accents encara que es modifiqui la llei en aquests espais de culte, sigui la confessió que sigui. Per tant, sobre patrimoni de confessions, sobre espais de les confessions que generin activitat econòmica, estem a favor, però d'un debat conjunt, d'un debat que no sigui parcial, d'un debat total sobre l'IBI. No ens sembla bé fer un debat interessat per intentar posar cortines de fums o pilotites al pati amb la situació econòmica que tenim. I res més, només recordar, que de la... ho he dit abans breument, però recordar que de la reunió Ortega-Montoro, eh, esperem justament segurament el que no ens portarà la senyora Ortega, però que, ja que es produirà aquesta tarda, com a mínim el desig el pronunciem. Ens agradaria que senyor, la senyora Ortega sortís d'aquesta reunió convençuda de tot allò que no està fins ara, és a dir, convençuda de que per sortir d'aquesta crisi s'han de reformar les administracions públiques, s'han de reformar els ajuntaments i fusionar ajuntaments, s'ha de racionalitzar l'empresa pública, s'ha de eh, suprimir segurament la majoria, si no tots els consells comarcals de Catalunya, que no podem arrossegar un llast eh, per qüestions eh, ni partitocràtiques, ni identitàries, eh, ni de que els alcaldes se'ns emprenyin. Realment la situació és molt més greu i ens sembla que la senyora Ortega no vol abordar aquest debat, porta un any i mig i encara no ha fet res. I el senyor Montoro sí que és cert que ho ha dit, però ja veurem què surt d'aquesta reunió, però ens sembla que Convergència i Unió està esperant que algú li faci els deures perquè no vol fer els deures. Sembla ser que la senyora Ortega i el senyor Mas els agradaria més que el senyor Montoro avui els digués heu de fer això que fer-lo crec que ens agradaria més que fer-ho. Quan Convergència i Unió podia liderar, com a mínim els Consells Comarcals, tenim tota la competència per fer-ho. I en l'àmbit municipal té molt a dir perquè, evidentment, qui pot liderar-ho també és el govern de Catalunya, en seu catalana. Per tant, en aquest sentit, ens sembla que a la senyora Ortega li agradaria que li fessin els deures per no haver d'assumir les responsabilitats de reformar les administracions i les estructures polítiques. I res més, si tenen...